tot i que potser ens sembli a nosaltres perquè estem en el món, que no ho és massa, segueix sent una malaltia molt desconeguda. I jornades com avui doncs, serveixen per això, perquè la gent ho conegui i perquè col·laborin, que necessitem doncs, col·laboració de tothom. I aquí estem un any més al Mullat per l'esclerosi múltiple. Tot i que falta encara que s'ha de dir moltes coses, realment està Barcelona superadaptada i gràcies a Déu podem anar a molts llocs i fer moltes coses, tot i que falta. Si fossin la meitat de solidaris del que som de gent que anem amb poca mobilitat, hòstia, Barcelona salia a la leche. Bueno, estem venent el merchandise que ens porten per continuar amb la lluita de l'esclerosi múltiple. Cada any és completament diferent. És una sorpresa. Aquest any ve de gust tirar-se a l'aigua, Doncs, a més, amb aquesta calor i amb aquest sol de justícia que cau, donava fins i tot més gust encara poder-se remullar, poder-se mullar. I mai millor que poder-se mullar a favor d'una causa tan noble, tan bona i tan necessària com és aportar recursos, experiències i idees noves per lluitar contra l'esclerosi múltiple i perquè totes les persones que pateixen aquesta malaltia tinguin l'esperança que tot això té sortida i que se li pot donar la volta. Jo crec que al llarg de tots aquests anys hi ha hagut una amplíssima conscienciació de la societat al voltant d'aquesta malaltia, que esperem que amb iniciatives solidàries i sobretot amb tota la investigació que es pugui derivar d'aquesta iniciativa puguem trobar també el remei per aquesta malaltia. No haguéssim avançat amb la lluita contra la malaltia ni a la lluita contra tots els aspectes socials que van entorn la malaltia sense entitats com FEMCAT, i per això estem aquí cada any donant el suport a aquesta iniciativa que és extraordinària. Encara tenim tabús en moltíssimes coses, encara pensem, hi ha molta gent que pensem que a mi no em tocarà mai, que a mi no m'ha de passar res d'aquestes coses, però escolta, tothom ens fem grans i a tothom ens passen coses, i si no és a un personal, és el del costat a un familiar. És a dir, que mai saps el que et pot passar. És a dir, que has d'estar a la guai una mica de tot el que es fa per a aquestes fundacions, per a aquestes malalties, i mirar d'ajudar dintre del que pugui un, al màxim que pugui. Moltes vegades la gent amb el dia a dia que té prou problemes i prou coses, hi ha moltes coses que o les desconeixen, i és fer-ne difusió perquè la gent es conscienciï que hi ha aquesta malaltia, que de vegades fent molt poca cosa, poca, fem una enormitat. I fer visible coses de gent que està treballant cada dia molt intensament. La nostra feina és molt senzilleta, que és donar, com dius molt bé, visibilitat a això, no? He vingut alguna vegada per banyar-me en dia fet cosa, però és tant l'eufòria de la gent i la participació que hi fa que ha anat a l'aigua. Sí, la gent que en part tenim el privilegi de ser coneguts, crec que li hem de retornar a la societat el bé que la ciutat ens ha tractat amb qüestions com aquesta i posar-nos al servei d'aquestes accions solidàries per afavorir col·lectius necessitats. Penso que és importantíssim això, que es normalitzi la malaltia aquesta, com moltes altres malalties, com moltes històries que tenim, que li donem massa importància i les hem de tractar amb la naturalitat que suposa.